Perills, previsió i ajudes. Un aspecte important és el de conèixer l'indret i les condicions habituals del lloc on vas a practicar el surf d'estel. Has de saber els perills que pots trobar o que has de tenir en compte a l'hora de posar-te a navegar. Si no coneixes gaire l'esport, el millor és preguntar als locals de la zona, que segur que et poden aconsellar i dir quins són els millors vents per navegar i en què t'has de fixar. Hem d'observar l'espai i avaluar els riscos existents. Un espai segur per a la pràctica del kite és aquell que té unes dimensions prou àmplies, lliure de qualsevol obstacle fix o mòbil. Arbres, edificis, passeigs marítims, pals, vehicles, embarcacions, persones, xiringuitos, hamaques, espigons, etc. La presència d'obstacles poden modificar la intensitat i direcció del vent en una zona i fer-te perdre el control del teu estel. A l'hora de baixar i pujar el kite, s'ha de vigilar que no hi hagi cap obstacle que pugui interferir en la maniobra, ja que pot ser perillós. També és important conèixer el teu nivell de surf d'estel i pensar que, si un dia no hi ha les condicions òptimes, no és necessari navegar. Val més prevenir que malaurar conseqüències. El coneixement de la previsió que ha de fer és essencial per saber què et trobaràs aquell dia. Per tant, és important mirar quines són les condicions que es preveuen per al dia següent i anar-ho actualitzant, ja que poden canviar. Tot i això, les previsions no sempre són les encertades. Per aquest motiu, és interessant conèixer el que pot passar, fixant-te en algunes referències que poden donar pistes. Els kiters més experimentats són els que saben millor què passarà o què pot passar, ja que són els que han viscut més experiències. Per això, si vas a un lloc nou, el millor és preguntar les coses en aquest tipus de gent. Els núvols són una gran ajuda per conèixer si pot haver-hi un canvi de direcció en el vent o per saber si ve una tempesta. Si veus alguna cosa estranya, el millor és anar a la platja, baixar el kite i esperar que les condicions canviïn. S'ha d'anar molt en compte també amb les tempestes elèctriques. Tampoc és bo navegar amb grans onades o corrents. Anar acompanyat també és molt important, ja que sempre poden sortir imprevistos. L'ajuda d'un company és imprescindible, tant dins com fora de l'aigua. A fora, el millor és que sempre t'ajudin a aixecar i baixar l'estel i no fer-ho per al teu compte. Dins l'aigua és important, sobretot per si vas a fer una excursió i tens un problema. Un company sempre et pot ajudar o trucar a serveis d'emergència si és necessari, ja sigui perquè t'has quedat tirat o t'has fet mal. Per això, sempre és recomanable portar un mòbil a sobre. A més, sempre anar acompanyat és més divertit. Què s'ha de fer a l'arribar a la platja? El primer que s'ha de fer a l'arribar a la platja és decidir quin estel utilitzaràs a partir del vent que fa. Per decidir-ho, ho pots fer per sentit comú, mirant l'altra gent que navega i observant quina mida d'estel porta. També et pots ajudar fent ús d'un anemòmetre, que és un aparell que serveix per mesurar la intensitat del vent que fa. Mai muntem un estel massa gran. Triar la mida de cometa adequada és una de les primeres mesures de seguretat. Cada marca estableix, en funció de cada mesura de kite, el rang de vent que li correspon. Així que sabent la intensitat de vent que hi ha, podem saber quin estel hem de muntar. Vents. Els vents són importantíssims en el kitesurf i conèixer-los és vital. Si fa molt i molt de vent, tampoc és bo practicar el surf d'estel, ja que el perill incrementa i no pots manejar tan bé l'estel com quan el vent és més fluix. Hem de saber que no hem de navegar amb vents que tenen direcció de terra cap a mar, ja que en cas que no sapiguem cenyir o se'ns caigui l'estel a l'aigua, començarem a derivar mar endins. En relació a la platja, hi ha 5 tipus de vents. Onshore.
Són els vents que venen completament de mar. Molta gent navega amb aquests vents, però no són gaire bons per aprendre, ja que costa molt cenyir al venir el vent totalment de mar. Cross onshore. Són els vents que venen en diagonal, de mar cap a terra. Amb aquests vents és fàcil de navegar, ja que cenyir no és gaire complicat. A més, si hi ha algun problema, el mateix vent et porta a la platja. Cross shore. Són els vents que venen lateralment. Amb aquests vents és fàcil de navegar, ja que cenyir no és gaire complicat. S'ha de vigilar, però, de no tenir cap problema, ja que el vent no et porta tan directament a la platja. Cross offshore. Són els vents que venen en diagonal, de terra cap a mar. Amb aquests vents és perillós navegar, ja que si tens un error, el vent et portarà cap a dins el mar. Només és segur navegar-hi si tens un servei de rescat que et vingui a salvar si tens algun problema. Solen ser vents que van a ratxes. En un moment pot fer poc vent i el no res pot fer un vendaval impressionant. Offshore. Són els vents que venen completament de terra. Aquest vent té les mateixes característiques que el cross offshore. Normes. El coneixement de les normes de navegació també és bastant important, ja que si hi ha alguna aglomeració molt nombrosa d'estels en una mateixa zona, hi ha d'haver unes regles per saber com s'han de creuar els kiters entre ells. Una norma és que qui entra a l'aigua té preferència i que, per tant, si algú li ve de cares, ha de girar per permetre l'entrada a l'altre. Abans de realitzar una maniobra, s'ha de fer una ullada panoràmica per assegurar-se que la pots executar amb seguretat. Si dos riders es creuen, el que passi per sobre el vent pujarà a l'estel i l'altre pilot el baixarà. Si dos kiters es troben de cares al navegar, el que té la mà esquerra per davant s'haurà d'apartar, permetent al que té la mà dreta davant seguir amb la seva trajectòria normal sense haver de desviar-se. El que té la mà esquerra per davant es tirarà al llarg, passant per sota la trajectòria de l'altre navegant. Si dos riders van en la mateixa direcció, però el que està darrere va més ràpid i vol avançar l'altre, el que haurà de fer és passar per sota l'altre kiter, tirant-se llarg i baixant la vela. L'adelantat té prioritat. Man, it's a moment I could never trade. Yeah, I told my moms not to stress no more. Go hit the Bentley store and no credit card debts no more. I bought the crib and it's an escrow now. El pilot que navega sobre una onada té prioritat respecte a l'altre kiter. Stacking blue faces straight to the ceiling. Out in Vegas, I'm with them, ordering bottles of the Ace when they send them. Till it ain't enough space up on the table to fit them. Go ahead and raise a cup up for all my day ones. 2 middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No little league we measure. The proof is in the paper. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good.